Facebook. Bueno, sí, bueno, i Messenger. Ho faig servir per parlar amb els amics i la família i coses així. Bueno, normalment és per xatejar i mirar fotos amb amics i coses d'aquestes. I ja està, per poca cosa més. Alguna vegada per jugar, perquè també hi ha alguna aplicació per jugar a algun joc i ja està. Facebook i Messenger. El Facebook té més coses que el Messenger i més aplicacions, moltes coses més. Utilitzo bàsicament el Facebook per estar en contacte amb aquelles persones en les que no puc tenir un contacte quotidià, un contacte diari. Per comunicar-me amb ma germà, que està vivint a Barcelona, per parlar amb amics meus de Madrid, per parlar amb la meva família d'Extremadura. Llavors, això el Facebook em permet una comunicació molt més ràpida que, per exemple, el Twitter. Molta gent té Twitter, però a mi no m'agrada més el Facebook. Jo obro la pàgina del Facebook i a mi al meu inici ja me surt una foto de ma germà visitant la Sagrada Família. En canvi, al Twitter la foto està com un enllaç en el que jo he de clicar sobre, llavors me porta al TweetPic i llavors el Facebook crec jo que visualment és molt més ràpid. Jo crec que estem veient la punta de l'iceberg. Les xarxes socials estem només, podríem dir, al principi de les xarxes socials. Estem veient com Facebook ja té gairebé 700 milions d'usuaris, com Twitter està començant a arribar a Espanya, com Facebook està introduint l'Open Graph, que significa que a partir d'ara no només tu compartiràs status updates, sinó que compartiràs el que estàs llegint, el que estàs veient, la música que estàs escoltant. Per tant, aquest sistema d'autosugestió entre els usuaris de Facebook modificarà la manera com consumim mitjans, com consumim la televisió, com consumim pel·lícules, com consumim música, com consumim llibres. Llavors jo crec que, com el que t'he dit abans, estem només amb el principi de l'aplicació real de les xarxes socials, en aquest sentit, no? Les dues claus fonamentals de l'èxit de la xarxa avui són aquestes dues. U, que en un món tocat d'anomia, tocat de dificultats importants pel que fa a la identitat, en què les persones tenen unes dificultats molt grans per trobar uns marcs de referència, unes identitats que els donin una coherència i un sentit biogràfic a la seva vida, doncs la xarxa el que et permet és trobar unes identitats refugi puntuals, diguem-ne, molt concretes, uns marcs de referència molt concrets que et permeten una singularització com a persona molt forta. I això és un marc o un motiu de confort, diguem-ne, del teu ésser i de mitigació, de rebaixament de l'ansietat per aquesta dificultat de fons, que és molt de fons, de trobar, diguem-ne, unes identitats fortes. I després, la segona raó, diguem-ne, de l'èxit de la xarxa és aquesta, diguem-ne, que respon a una lògica que és molt més atractiva i molt més fàcil, menys costosa, que la que ve de la cultura del llibre, que és aquesta lògica del tenteig, del tenteo en castellà, del tenteig, de l'exploració, de l'assaig-error, de la lògica de la teranyina, de la lògica de la inquietud en teranyina, d'anar fent incursions exploratòries. Això és molt més suggestiu, és més atractiu a priori i menys feixuc que la lògica, diguem-ne, que ve del llibre, que ve de la il·lustració, que és aquesta lògica, diguem-ne, del raciocini i de la linealitat temporal i de la linealitat lògica, del causa-efecte. Les xarxes socials no modifiquen la realitat, sí que modifiquen la manera com la percebem, com la televisió ha fet, o com la ràdio ha fet, o com el cinema ha fet. Tampoc li posaria més importància de la que tenen, perquè al final, al cap i a la fi, la realitat és la que és i no es pot modificar. El que sí que és cert és que segurament, en lloc de rebre una notícia a través de la ràdio, la rebem a través de Twitter. Per exemple, el que va passar als Estats Units fa un parell de mesos és que va haver un terratrèmol a Washington. Llavors, a Nova York van arribar primer els tuits que les vibracions del terratrèmol. Generalment, quan passa una notícia, la principal font d'informació, o jo on vaig primer, és a Twitter, més que al País, o al New York Times, o al Washington Post. Per què en la nostra societat hi ha tanta necessitat de manifestació, això que tu dius de projecció, de teatralització de la identitat?
Al Facebook ho veiem molt clar, les fotografies que apareixen al Facebook, les fotografies que la mateixa persona penja al Facebook o en altres xarxes socials, són fotografies que tenen un component de teatralitat molt important, de narcisisme i de teatralitat molt important. I la persona certament necessita mostrar-se, necessita exhibir-se. I per què necessita això? Necessita això perquè justament té una mancança de solidesa en la seva identitat. La identitat de les persones d'aquest moment històric són identitats de fons molt febles i molt precàries. Quan hi ha una dependència, diguem-ne, cap a la lògica de les xarxes, poden generar determinades, diguem-ne, patologies. Determinades patologies en un doble sentit. Una ja està molt estudiada, que és l'excés de recepció d'internet i sobretot de jocs d'internet en edats molt precoces. Això està ja molt estudiat i assentat, que pot facilitar hiperactivitat. Pot ser un factor d'hiperactivitat. Després hi pot haver, diguem-ne, un altre trastorn relacionat amb aquest, que és la dificultat, diguem-ne, per la lectura, la dificultat pels discursos lineals. Un community manager, jo crec, i m'agrada entendre'l com és la persona que crea continguts, ja siguin fotos, vídeos o text, i que el sap distribuir a través de les xarxes socials i entén quina és la sintaxi que les xarxes socials tenen. Crea contingut pensant en Twitter, crea contingut pensant en la manera en la que reaccionaran els seguidors de Facebook, els seguidors de YouTube. Entén la manera, el canvi de continguts que les xarxes socials estan implicant. No és una joguina al Facebook o al Twitter. Quan jo faig un status update, per exemple, per l'Elvira Lindo, arribem a 100.000 persones. Si el faig per la Nina García, arribem a 500.000 de persones. Si el fem per la Shakira, arribem a gairebé 60 milions de persones. Llavors, no és una joguina. Té una conseqüència directa un status update que tu facis. Facebook, ens agradi o no, serà una de les xarxes socials que continuarà. Twitter, a Espanya, jo crec que estem començant a veure el principi de la influència de Twitter. 3, Tumblr, una plataforma de blogging que té una component social molt important. 4, Pinterest. Jo crec que 5, començarem a veure més plataformes de comerç que se saben aprofitar de les xarxes socials, com per exemple OpenSky. Jo crec que aquestes són les 4-5 plataformes que... Però mai se sap, o sigui, fa 3 anys no hi havia Twitter, potser en surt una altra d'aquí 5 mesos que canvia el paradigma, o sigui, el que sí que és cert és que no hi ha res cert, és el moment d'aquí i l'hora.